La recerca mèdica és actualment un camp científic de primer ordre als hospitals de Catalunya, però no era així a principis dels anys 90, quan la doctora Anna Massaguer va tornar dels Estats Units per formar part d'un dels 5 grups de recerca de l'Hospital Vall d'Hebron. Evidentment, la recerca en aquell moment a l'hospital no estava molt ben valorada. De fet, nosaltres vam tenir molts problemes per tirar endavant la posta en marxa d'aquella unitat. No va ser fàcil. No hi havia comprensió per part de la majoria dels metges. Pensaven que era una cosa que no calia. Les condicions per investigar eren complicades, rebien poc suport i suposaven molt esforç logístic i burocràtic. Perquè us feu una idea, el primer projecte que em van donar a mi l'any 91 vaig tenir que posar els meus diners a la caixa, a nom meu, i com vaig fer la declaració de renda em van demanar que donés comptes d'aquells diners. Evidentment no eren per mi, eren per fer recerca, però no teníem ni fundació. Per tant, tot això ha sigut un canvi tremendo. Tot va canviar l'any 1994, quan es va crear el Vall d'Hebron Institut de Recerca, que celebra ara els seus 20 anys de vida en plena forma. Al llarg d'aquest temps, els 5 grups d'estudi han passat a ser una seixantena, que agrupats en 10 àrees de recerca, van arribar a publicar 776 articles l'any passat. Jo penso que hem fet un gran pas endavant, que ens ha situat en una situació ara mateix de privilegi. Penso que som un dels instituts, i volem ser-ho, pensem que ho som, però encara tenim la vocació de ser els líders en recerca biomèdica en un entorn hospitalari. A l'Institut de Recerca hi treballen actualment més de 1.300 professionals repartits en dos edificis del complex hospitalari de la Vall d'Hebron. Ara se'ls estan fent petits, per això ja s'està treballant per poder construir un nou centre que pugui garantir la continuïtat de l'èxit en la investigació mèdica. És el lloc ideal per fer-ho. I tenim els mitjans, i tenim l'estructura, i tenim gent que s'ha compromès amb que això sigui així, no? Des de direcció. I això a mi em sembla molt, molt rellevant. O sigui, tenim tots els elements per ser líders i portar la marca Barcelona on calgui.